Hola, som la Melanie Perpinyà. Som psicòloga amb consulta a Metsalut Integral, a Manacor, a l'Hospital de Llevant i a Artà. Abans de tot, vull donar-vos ànims a tots, tant els que estan complint el confinament, que sé que no és fàcil, com els que han d'anar a fer feina i exposar-se al risc. Sé que entre tots aconseguirem sortir d'aquesta mala ratxa. Bueno, faig aquest vídeo en primer lloc per informar-vos que he decidit tancar l'atenció presencial de les meves consultes. No estic obligada a fer-ho, si més no de moment, però ho he pres com una mesura de prevenció i seguint les recomanacions sanitàries. No ha sigut una decisió fàcil, però he decidit prioritzar la salut comuna. Així i tot, les meves consultes segueixen el seu curs normal, però per videollamada, perquè cadascú se pugui quedar a casa seva, però continuar amb el seguiment psicològic. En segon lloc, he fet aquest vídeo per donar-vos una sèrie de recomanacions amb la finalitat de mantenir la forma psicològica tot i aquest confinament. Per tant, avui començaré amb una primera recomanació i aniré penjant a les meves xarxes les següents. Per tant, vos recomano seguir-me a Facebook i Instagram per estar al dia dels meus consells per passar aquest temps tancats a casa fora perdre els papers. M'agradaria avui fer un incís amb el que és el temps que un s'ha de dedicar a un mateix. Agafa't moments per mimar-te. El fet d'estar en confinament no vol dir que haguem d'estar preocupats al llarg de tot el dia. Pren-te un temps per fer-te a tu mateix coses que t'agraden, sigui fer-te un pentinat especial, preparar-te un bany d'aigua calenteta, o simplement escoltar una cançó que t'agrada molt. Aquests moments que te dediques a tu mateix t'ajudaran a desconnectar i per tant estar bé no només cap a tu, sinó també cap a els altres. Això sí, al marge de les recomanacions que vos aniré fent al llarg d'aquests dies, si notes qualsevol símptoma, sigui intranquil·litat, sigui pensaments negatius, una por excessiva cap on es contagi, o bé una sensació de buit, tristesa, preocupacions constants que te generen un malestar, no esperis i contacta'm. Amb aquestes circumstàncies, qualsevol malestar se multiplica a una velocitat tremenda. Vos envio una abraçada i molts ànims en aquest mal comú i sé que en les fortaleses de cadascú aconseguirem treure-li el millor partit d'aquesta situació tan dràstica.